Bon dia! Bon dia, bon dia! Avui anem a fer un tram del Camí del Gai, un camí molt popular aquí a Canillo. I després baixarem cap a la carretera i anem a buscar el pont tibetà. I des d'allà tornarem cap a Canillo. Que tingueu molt bon dia! Una ruta plena de detalls que vaig improvisant sobre el camí. Detalls tan guais com aquest bloc d'escalada tan xulo. Si és que hi ha de tot en aquest gran país. Tenen de tot. I com no podia faltar, salt d'aigua de les moles. Curso el Tanú! Doncs ja el tenim aquí, al Bisaure. I com no, què us havia dit? Aquí dalt, si es veu, aquí, el pont tibetà, que passa d'aquesta banda d'aquí fins a Canillo. Xulíssim! Vale, doncs ja hi som. Ha costat molt d'arribar, val? Aquesta és una ruta que he hagut de grimpar bastant. Jo no la recomano gens en absolut. Avui el pont tibetà el tenim tancat. Suposo que obriran més tard. És de pagament. I arribes a l'altra banda. I jo he pujat per tota aquella paret d'aquí. Tota aquella paret, vinc de baix. Vinc del Bisaure, del riu, i he pujat per tota aquesta paret i he hagut de grimpar. I no ha sigut gens fàcil, però ara ja estic aquí i ha valgut la pena. Molt bé! Mireu, quina passada de pont. Molt xulo, és espectacular. Quants ferros, Quan acer posat aquí. Ara estem intentant anar cap a l'altra banda, creuar per aquí, per sota el pont, aquest corriol, creuar el riu i anar per a l'altra banda. I des d'allà baixar cap a Canillo, que està aquí, del camp que tenim aquí. Preciosa aquesta planta del Pirineu. Guapíssima. Això sí és vida. Molta vida natural. Ja estem arribant a l'altra banda, que està just allà. I el pont està aquí, el veieu? I jo he pujat en vertical. Tota aquesta pedra d'aquí fins allà a la punta aquesta. Des de baix el riu del Bisaure, que és el riu afluent del Valira, que el tenim aquí baix. Doncs ja estem a l'altra banda del pont. Ha costat perquè hem hagut de travessar la vall per aquí, vale? I tornar per aquí sota. Però ara ja està. Ara hem de tornar. Això segueix sent el pont. Cap allà aniríem al Tarter, pas de la casa. I hem de baixar. Podríem baixar pel camí, per la pista, però farem una mica més complicat. Baixem per aquí baix, tot recte cap a baix i anar per just aquí sota. Canillo. Vale, doncs avui ja deixarem la ruta aquí, tot i que em falta arribar a Canillo tal com he dit. Aquí trobareu, tot i que avui està tancat, està tancat per obres, no perquè estigui tancat per res més. Podreu prendre alguna cosa i, si més no, teniu les màquines aquí. I ara queda un trosset fins a arribar a Canillo. Tot un corriol que baixa bastant i està bastant dret. Que tingueu molt bon dia i fins la propera. Vale, una coseta, us volia ensenyar el que era una antiga borda d'un poble andorrà. Vale? En aquest cas ens trobem la Porta Oberta i això devia ser el corral dels animals. Val? Aquí les gallines i aquí menjaven les vaques i els bens. D'acord? I això és un petit poblet que hi ha baixant del pont tibetà fins a Canillo. Xulíssim, és un poble abandonat. Guapíssim, Doncs fins aquí la ruta d'avui. Desitgem que us hagi agradat moltíssim. Fins la propera, ara sí. Adeu. Mireu quina pinta que té el nostre dinar d'avui. Jo crec que ens ho mereixem, Després de la gran excursió, un bon dinar, de campeón. Doncs tot no és pujar i baixar muntanyes, oi Marina? Sí. Estem a Andorra.